Bona tarda a tothom. Començarem la nostra intervenció, igual que ho ha fet el candidat a la presidència, parlant del context en el qual celebrem aquest ple i comencem fent una valoració de quin és el context internacional en el que ens trobem, perquè volem parlar de Palestina, òbviament, perquè fa tot just un mes transcendia l'esfereïdora xifra de 186.000 palestins morts com a conseqüència del genocidi israelià. Un 8% de la població palestina, la majoria infants i dones. Un cop més, des d'aquí, deixem palesa la nostra condemna davant d'aquest genocidi i rebutgem la complicitat de la comunitat internacional, amb menció especial al vergonyós paper de la Unió Europea. I reclamem que es posi fi d'una vegada a aquesta atrocitat. Volem començar també parlant de l'auge global de l'ultradreta, que cada cop actua de forma més descarada i descarnada. Totes hem vist les imatges de com ha actuat l'extrema dreta al Regne Unit, tot i que tampoc volem deixar d'esmentar com ha respost els milers d'antifeixistes arreu del Regne Unit també. Volem parlar de la situació d'emergència climàtica que ens està portant al col·lapse com a espècie. I no ho diem només les comunistes de la CUP, ho diu també l'estimat Eudald Carbonell, que també és comunista, però també és catedràtic i sap del que parla. I tot plegat, bel·licisme, auge de l'extrema dreta i crisi climàtica està relacionat i tenen una cosa en comú. Són conseqüència d'un sistema capitalista que sistemàticament, cíclicament, entra en crisi i que s'ha demostrat que ha fracassat en termes socials, ambientals i fins i tot econòmics. I és evident que celebrem aquest ple enmig d'un context repressiu al que malauradament estem acostumades, però que no deixa de ser sorprenent tenint en compte l'aprovació de la llei d'amnistia, una llei que, tot i que serveix per alleugerir el patiment de tots i totes les represaliades que s'han pogut beneficiar, no compartim les valoracions triomfalistes que s'han estat fent, perquè la repressió continua i continuarà operant fins que no aconseguim el nostre alliberament social i nacional. I celebrem aquest ple, certament, mentre s'estan vulnerant drets civils i democràtics, però és que cada dia es vulneren drets civils i democràtics a l'Estat espanyol, perquè la repressió, com la tortura, formen part de l'essència del règim del 78, que és com anomenem aquesta herència franquista, allò que el dictador va deixar atado y bien atado. La repressió no va començar fa uns anys, com deia el senyor Batet. Tenim memòria, per exemple, recordem la ràtzia repressiva del 92, per posar només un exemple. I evidentment que si parlem de repressió vigent i de vulneració de drets civils i democràtics, hem de parlar del president Puigdemont. Celebrem que avui hagi pogut tornar, després de tants anys, i reconeixem el seu paper com el de totes les companyes que es van haver d'exiliar. Però no és normal que no hagi pogut assistir i seguir en aquest ple. No és normal i no volem deixar de dir-ho. I aprofitem també per agrair a totes les persones que avui l'han acompanyat amb la seva participació en l'acte institucional, algunes d'elles de l'esquerra independentista, que han estat atonyinades pels Mossos d'Esquadra mentre el senyor Illa parlava de conciliació. Han estat atonyinades pels mateixos Mossos d'Esquadra que han engabiat tot Catalunya en una operació inútil que sí que podríem considerar malversació. Els mateixos Mossos d'Esquadra que, sota el control de governs independentistes, el d'ara en funcions, però també el d'abans, han estat fent pinça amb l'Estat espanyol per represaliar-nos. I si parlem de repressió, hem de parlar, evidentment, del president Puigdemont, però no només. Són més els companys i companyes que no poden beneficiar-se de la llei d'amnistia, com les companyes dels CDRs, represaliades amb l'esperpèntic muntatge policial, judicial i mediàtic conegut com a Operació Judes, o l'Adri de Badalona, que els seus incansables mare i pare ens segueixen avui en el ple. O hem de parlar de les companyes antifeixistes, sindicalistes o del mateix Pablo Hasél. Aquest és el context en el que celebrem aquest ple per debatre la investidura del senyor Salvador Illa. I som aquí després que la legislatura passada precisament servís per posar una catifa vermella al PSC perquè aquest assolís el govern de la Generalitat, perquè, clar, quan un govern amb el programa d'un altre, millor votar l'original. El més greu, però, respecte a la legislatura passada, és que havia de servir per avançar tant en clau social com en clau nacional i vam desaprofitar l'oportunitat. Havia de servir per aprovar una llei catalana per limitar el preu dels lloguers i fer-los indefinits, havia de servir per recuperar pisos de la Sareb i destinar-los al lloguer social, per impedir que els Mossos d'Esquadra continuïn fent fora de casa seva a la gent per no poder pagar un lloguer, per dignificar condicions laborals dels treballadors públics, per construir la banca pública,
per garantir una moratòria de macroprojectes, per blindar els nostres drets lingüístics davant l'ofensiva judicial contra la immersió lingüística, per posar uns pocs exemples. I això requeria voluntat de transformació i valentia per plantar cara als poders econòmics i als seus privilegis, i això requeria exercir sobirania, desplegant al màxim les nostres competències, però anant més enllà d'aquestes. I era possible, podíem haver-ho fet, perquè teníem una majoria independentista i una majoria d'esquerres dins d'aquesta majoria independentista. I això ens hauria permès mostrar precisament la independència del nostre poble com el projecte més eficaç i més factible per millorar la vida de la majoria de la població catalana. Però no va ser possible, perquè tant Esquerra Republicana com Junts per Catalunya, des de dins del govern primer i des de fora després, van donar-li tota la centralitat al PSC. Insistim, vam desaprofitar l'oportunitat de desplegar polítiques per avançar en clau social i nacional, i la realitat social que tenim ara mateix és desastrosa. Fa poc, fa unes poques setmanes, la Núria i la seva germana, de 60 anys, es traien la vida al ser desnonades al seu pis de Barcelona, igual que va fer l'Àlex a Sabadell, de 70 anys. Dos casos colpidors, que no són casos aïllats, perquè només a Barcelona cada mes hi ha 3 intents de suïcidi per part de persones que han de ser desnonades. També volem parlar de la Rosa Maria, de 83 anys i invident, que és una de les veïnes de les 8 finques del districte de Gràcia que han passat a mans d'un fons d'inversió que no vol renovar el contracte de lloguer dels inquilins i que, com els altres veïns i veïnes, serà desnonada. I és que els desnonaments a Catalunya, lamentablement, formen part de la quotidianitat. Un desnonament cada hora de mitjana, igual que forma part de la quotidianitat que la gent cada vegada tingui més dificultats per poder pagar el lloguer, després que aquest s'hagi incrementat un 80% de mitjana a les 4 capitals de província de Catalunya en l'última dècada. Parlant de l'alimentació, el preu de l'oli, la carn, la fruita està pels núvols. I mentre cada vegada veiem més anuncis de la importància i els beneficis de menjar és saludable, producte fresc i de proximitat, resulta que allò que menys ha pujat de preu són els productes processats. Què està menjant la gent amb menys poder adquisitiu? Doncs ja ho saben. I el drama de la pobresa energètica sembla que només tingui lloc a l'hivern, potser perquè totes tenim al cap el cas de la Rosa, de 81 anys, que va morir a Reus amb un incendi domèstic, però saben quina és la realitat? Que una de cada 5 llars catalanes no pot mantenir una temperatura confortable, ni a l'hivern ni com ara en ple estiu. Majoritàriament llars on viuen les famílies més vulnerables, les llars monoparentals amb criatures, o les llars on hi viu gent gran sola. I tots els informes sobre la realitat social ens diuen que els darrers anys, la darrera dècada, la pobresa s'ha cronificat a Catalunya i que els pedaços que es posen en forma de polítiques socials des de les diferents administracions no serveixen. I si analitzem la situació en la que es troben els serveis públics que ens haurien de fer de xarxa, la cosa està igual de preocupant. Ja hem vist que la vulneració del dret a l'habitatge, menjar o no tenir accés a una alimentació de qualitat o patir pobresa energètica impacten en la salut. Són determinants socials de la salut i estan empitjorant la salut de la gent amb menys recursos. Que l'esperança i la qualitat de vida depenen del codi postal d'una persona ho sap tothom, perquè en comptes de practicar allò que es coneix com la salut des de totes les polítiques, el que es permet és fer negoci des de totes les polítiques. I allò que hauria de servir per guarir-nos, el nostre sistema sanitari, està més tensionat que mai. Amb la primària desmantellada, les urgències permanentment saturades i el personal desbordat, exhaust i cremat. Tenim la sanitat a l'UCI i el sistema educatiu no està massa millor. Malestar docent, que es plasma amb l'augment de les baixes laborals i amb serioses dificultats per trobar professorat d'algunes matèries com català, matemàtiques o informàtica, i cada cop hi ha més dificultats per garantir que la nostra sigui una escola inclusiva on els docents puguin atendre el conjunt de l'alumnat tal com necessita, perquè les ràtios són massa elevades i l'escola cada cop ha d'assumir més funcions. I en relació a la nostra llengua, greument amenaçada arreu dels països catalans, l'ultradreta i el que no és l'ultradreta han posat en el seu punt de mira la immersió lingüística perquè saben que és essencial per la cohesió social, som incapaços, o l'administració o el departament ha estat incapaços de posar-hi solució. I està en perill un model iniciat als anys 80 gràcies en part a la lluita dels nostres pares i mares, gent treballadora vinguda de fora, que tenien clar que nosaltres havíem d'aprendre en català per gaudir d'igualtat d'oportunitats. I qui representa que ha de fer front amb aquesta situació? El PSC més de dretes, més espanyolista, el que aposta pel turisme més depredador? Algunes coneixem bé.
el PSC que vostè representa, senyor Illa. El PSC vinculat a casos de corrupció, com el cas Mercuri, com el cas Innova. El PSC que és capaç d'intentar fer fora la regidora d'un ajuntament a l'oposició per denunciar un cas de corrupció, com va ser el cas Inipro. Aquí hi ha diputats que ho coneixen bé, companys de consistori en el seu dia. El PSC més espanyolista, el que es va manifestar al costat de l'extrema dreta contra el nostre dret a l'autodeterminació i que té com a assessor el senyor que repartia entrades a Societat Civil Catalana perquè vinguessin amb bastanqueres a la inauguració dels Jocs del Mediterrani per fer de palmeros al Borbó, aquest PSC ha de fer front a aquesta situació. El PSC, que com sempre defensa la concertació públic-privada, la sanitat i l'educació, que és el que permet classisme a la sanitat, qui paga té més possibilitats de curar-se, perquè hi ha tres llistes d'espera en funció de si pagues o no, que permet l'espoli de recursos públics perquè les urpes dels interessos privats parasitin la sanitat i l'educació pública, ho estem veient, augment de la contractació de serveis sanitaris privats, més o menys igual que el que està passant a Madrid, i en l'educació, augment de les inscripcions de les escoles concertades de forma proporcional al tancament de línies a la pública. Les dues cares de la mateixa moneda. Desmantellar la pública per privatitzar-la. Parlem d'aquest PSC, que és evident que no farà front en aquesta situació, sinó que ho aguditzarà. I pensem que és una aberració que tant Esquerra Republicana com en Comú Podem li donin suport. I si mirem l'acord en general, pensem que no respon als reptes socials i ambientals que té el país. Òbviament, no respon al principal conflicte que tenim, que és el no reconeixement del nostre dret a l'autodeterminació. En relació a Esquerra Republicana, l'acord segueix la seva estratègia de fer veure que només és possible guanyar drets socials i nacionals per la via de la negociació amb un estat que, de fet, nega contínuament el nostre dret a l'autodeterminació i la més mínima capacitat de sobirania real i que mai qüestionarà la dictadura del lliure mercat. Una estratègia que comparteix Junts per Catalunya, la de pactisme a Madrid i que ressona als vells temps del pujolisme. Una estratègia que la CUP no compartim, aquest pactisme amb Madrid, al contrari, que pensem que s'ha demostrat errònia i que no només no ens ha permès avançar, sinó que ens ha fet retrocedir. I en relació als comuns, l'acord s'encabeix en el sentit de ser dels comuns, ser la crossa del PSC o del PSOE, apuntalar el règim del 78 per l'esquerra d'ordre i de pas rentar-li la cara amb una bona capa de progressisme, el que representa tota una hipocresia, perquè després el sentim demonitzar l'espai postconvergent, que és amb qui el PSC competeix per veure qui representa millor els interessos de l'IBEX 35 a Catalunya. I si anem al detall de l'acord, doncs el gran absent, com el de totes les negociacions d'Esquerra Republicana amb el PSC o amb el PSOE, i també de Junts per Catalunya, que negocia el mateix, però amb una coma més per dir i jo més, és el reconeixement del nostre dret a l'autodeterminació, que és precisament la qüestió nuclear del nostre conflicte polític. L'acord només recull que hi haurà una convenció nacional que ve a ser la reedició de la fallida taula de diàleg. Macroprojectes, el quart cinturó, acorden construir-lo per trams. Llum verda, però per fascicles. L'ampliació de l'aeroport, molt bé, preservar la Ricarda, però es tractava de reduir emissions, no reproduir un model social i econòmic caduc que precaritza les treballadores i que només respon als interessos de l'oligarquia. Per tant, a l'acord hi caben més vols i més turistes i en quant al Hard Rock va caure la legislatura perquè al final s'eliminés la rebaixa fiscal al joc, no per posar punt i final al pla director urbanístic. Tinguem-ho clar. Sobre el finançament singular, en primer lloc, si no podem decidir l'estructura impositiva, això per nosaltres no és la sobirania fiscal que necessitem. No podem decidir quins impostos es cobren, ni aquí, ni en quina quantitat, ni amb quina progressivitat. Però, a més, són molt escèptiques pel que fa a la seva aprovació al Congreso, primer, i a la seva implementació després, perquè estem fartes de les promeses de la pluja de milions que sempre van associats a investidures espanyoles. En relació al català, la creació del Departament de Política Lingüística, que és l'única mesura que representa un avenç respecte al que ja s'estava fent, nosaltres la compartim, però aquesta conselleria ha de tenir capacitat d'incidència real sobre la resta d'àrees perquè realment sigui útil i efectiva. La gran majoria de les altres mesures en matèria lingüística venen a ser una continuació de les que ja es desplegaven per part del govern de Pere Aragonès. Per resoldre la greu problemàtica de l'habitatge, proposen regular els lloguers. Pensem que quan la situació és tan insostenible com la que tenim ara mateix, la resposta no pot ser simplement regular. És de mínims, molt, molt, molt de mínims, prohibir el lloguer turístic mentre no estigui garantida la primera residència a tota la població. I per acabar,
No hi ha cap garantia de compliment, perquè la seva realització no depèn de la sobirania del poble català o de les institucions que podríem considerar com a pròpies. El Parlament seguirà pendent d'un congreso que ens nega avenços importantíssims, com ha estat fa poquet la regulació dels lloguers catalana. I la seva execució, per tant, estarà sotmesa a qui hi haurà el govern de Madrid i amb quins suports comptarà. Estarà sotmesa a la pura voluntat que estigui al govern i estarà sotmesa, evidentment, a la justícia espanyola. Per tant, un pla sense fissures. Per això, nosaltres, perquè no compartim ni el seu programa en termes generals ni tampoc el seu acord, nosaltres en cap cas donarem suport a la seva investidura. Som coherents, ho vam dir, i d'aquí no ens mourem. Però aquest debat i l'acte que se'n derivarà, que és la investidura de Salvador Illa com a president de la Generalitat, és evident que tenen una implicació i una transcendència que va més enllà d'una investidura ordinària. Per nosaltres, la investidura d'avui representa la fi definitiva del procés, el procés majúscules i entre cometes, i l'inici d'una nova etapa per la consecució de la independència del nostre poble enfront d'un règim del 78 enfortit per dalt, però més deslegitimat que mai per baix. Ara bé, si algú per part de l'Estat o algú d'aquí estant es pensa que amb això s'acaba la nostra lluita per la independència, és que no ha entès res de res. Més enllà del programa que el candidat Illa defensa i d'aquest acord amb Esquerra Republicana i en Comú Podem, la CUP volíem fer avui un balanç del cicle que tanquem i compartir la nostra proposta per reemprendre l'embat contra l'Estat espanyol i avançar cap a la independència i la transformació social que necessita el nostre poble. Què hem vist amb el procés? Primer, que un cop més en la història és el poble el protagonista de plantejar la batalla contra l'Estat i que els seus líders no han estat a l'alçada, no hem estat a l'alçada, i que és imprescindible disposar d'estructures populars. Hem vist que Convergència, ara Junts per Catalunya, s'hi va posar en el seu moment per interès de classe i de partit, es va sumar a la independència quan la corrupció amenaçava el partit i quan la seva proposta, el pacte fiscal, la proposta estrella, ja no convencia absolutament a ningú. Hem vist que Esquerra Republicana no està disposada a liderar cap projecte de ruptura ni té cap programa polític propi, sinó que continua 90 anys després d'anar a remolc de la burgesia catalana i l'esquerra espanyola, fins al punt que la seva proposta estrella avui és la mateixa que tenia Convergència i Unió fa més d'una dècada i que avui entreguen al govern de la Generalitat a la sucursal del PSOE, el mateix partit que apuntaran a Madrid. I hem vist també que la CUP ens hem vist arrossegades per la corrent processista sent-ne corresponsables. Sí, fem autocrítica i molta més que n'hem de fer, perquè nosaltres no hem vingut aquí només per intentar guanyar diputats i formar govern, sinó per impulsar un projecte d'alliberament nacional que va molt més enllà d'aquest Parlament autonòmic. La CUP hem estat apostant per la unitat àctica, o com l'anomenen el bloc independentista, que ens ha plantejat moltíssimes contradiccions i molts debats interns. I ho hem fet perquè estem convençudes que la independència dels països catalans és la millor forma per impulsar la transformació social que necessita el nostre país. I en tot aquest temps que ha durat el procés se'ns ha acusat de posar pals a les rodes. Només pot afirmar això qui tingués per objectiu estabilitzar el regne d'Espanya, perquè el que hem fet la CUP justament és empènyer. Quan la CUP ha estat decisiva i s'ha mantingut ferma, la consulta del 9N, forçant el pas al costat d'Artur Mas, forçant la qüestió de confiança del president Puigdemont amb la que van posar el referèndum sobre la taula, o amb les lleis de transitorietat, o amb les lleis socials com la de l'habitatge, o la llei contra la pobresa energètica, o lleis ambientals com la del canvi climàtic, llavors el país ha avançat tant amb el seu alliberament nacional com social. Llàstima que el 2018, el gener del 2018, ens quedéssim soles, les nostres quatre diputades, allà on estem ara, palplantades, amb el puny alçat, esperant poder investir el president Puigdemont. Soles, completament soles en aquell moment. Si fem un balanç del procés, la impugnació del règim del 78, és evident que ha tingut dues expressions recents, les quals han fracassat pel mateix motiu. D'una banda, el 15M, que van morir quan aquelles que pretenien erigir-se com els seus representants a les institucions van entrar en el joc parlamentari del mal menor, i per altra banda, el procés, que de forma homònima va sorgir als carrers, que va obligar els partits i els agents socials a sumar-s'hi i que els partits, un cop se'l van fer seu, l'han desmuntat pels seus interessos partidistes i de classe. En clau positiva, volem dir que ha estat un dels processos de politització de la societat més importants de la història recent, que a més hem defensat un projecte, un independentisme, que havia de servir per resoldre problemes estructurals de la societat. Com més fort ha estat l'independentisme, més fort també ha estat el discurs social. Ara que l'independentisme ha passat de moda, torna la política desenvolupista i sorgeix el fantasma del feixisme.
I així, doncs, aquelles que creiem o que creiem que només la independència ens permetrà afrontar els reptes socials que té el nostre poble, disposem ara d'un múscul major, d'un sector de la població que, tot i que s'hagi abstingut o hagi votat el mal menor, ha assumit definitivament aquesta realitat. I, per tant, no tornarem als anys 80, quan eren quatre gats. Hem assolit un nou estadi que ens permetrà a mig termini anar molt més enllà del que s'ha arribat ara. I quan nosaltres diem 1 d'octubre, ni oblit ni perdó, ens referim a això. Aquell dia, absolutament, tothom va veure nítidament quina és la realitat d'aquest poble, quina és la capacitat d'aquest poble. Perquè, com deia el nostre company David Fernández, volent ser estat, vam aprendre a ser poble. I aquell dia, a més, vam entendre el que deia Joan Brossa, quan recitava que la gent no s'adona del poder que té. I aquell dia, la societat catalana també va entendre quina és la realitat de l'Estat. Hòsties per voler votar per part de la mateixa policia, que ara és amnistiada. I en clau negativa, doncs sí, s'ha mentit. Els partits han mentit sistemàticament al poble. Tot allò que venien no era viable i ho sabien, ni de la llei a la llei, ni negociació internacional. Tot allò que deien que estaven fent, no ho estaven fent, ni estructures d'estat, ni aplicació de les lleis de transitorietat. I no ho diem ara, eh? Ho dèiem llavors. Ho dèiem a l'avançada de l'1 d'octubre i just després, quan ho estàvem veient. Però, clar, qüestionar el govern llavors era posar pals a les rodes. Quina situació és la que tenim ara mateix? Doncs el PSC ha absorbit Ciutadans, és el partit més útil, pensem, per l'espanyolisme, de tots els que estan aquí representats. Tindrem un nou president de la Generalitat, que no serà la representació de la sobirania del poble de Catalunya, sinó la cara visible, una mena de virrei, executor de la política, que li interessa a l'Estat espanyol per seguir encadenant el nostre poble. No volem obviar que l'extrema dreta té més escons en aquest Parlament que mai i, a més, gràcies a Junts per Catalunya, que li van permetre l'alcaldia a Ripoll, i als partits espanyolistes, avui hi ha dos diputats en aquest Parlament que, amb la senyera d'en Bolgall, són el principal ariet de l'espanyolisme per destruir l'independentisme, precisament. I avui hem vist l'últim capítol del procés i amb ell certifiquem la seva defunció. El retorn del president Puigdemont, a qui ja hem dit que reconeixem el seu paper, no es posa, no s'ha posat a disposició de la ruptura amb l'Estat, sinó a disposició dels seus interessos com a partit, senyor Batet. Perquè, senyors i senyores de Junts per Catalunya, com volien fer creure que el seu objectiu era reprendre la lluita contra el règim del 78 si pretenien governar amb l'abstenció del PSC? No cola. La proposta de la CUP, què volem fer? Mirin, nosaltres venim a reforçar tota la feina que durem a terme des dels carrers, que és l'únic lloc on es generen els canvis profunds per combatre totes les polítiques ja anunciades pel nou govern, que no deixen de ser la continuació de la legislatura anterior, un model de desenvolupament econòmic que representa la submissió del nostre poble als interessos de l'Estat espanyol i del capital internacional, polítiques que representen espoli i destrucció del territori, empobriment i precarització dels treballadors i les treballadores del nostre país. Venim a plantar cara a la restauració autonomista i a combatre tant a qui l'encapçala com a qui la fa possible. La situació ha quedat clara i, com a conseqüència del pacte d'avui, encara es clarificarà més els propers mesos. L'esquerra independentista venim a construir i a articular una nova majoria popular que permeti plantejar un nou embat davant de l'Estat espanyol. I això, evidentment, no ho podrem fer des d'aquí, sinó des d'on hem estat sempre i des d'on no ens pensem moure. El nostre moviment va néixer al 68, sempre hem estat on hem cregut que havíem d'estar, i ara no ens en tornarem cap a casa amb la cua entre les cames. Ara sabem que ens toca arremangar-nos més que mai per iniciar la nova ofensiva. I ho farem, per molt que el partit que avui assumirà la presidència de la Generalitat ens enviï agents encoberts que no sols s'infiltren a les nostres assemblees, sinó que fins i tot estableixen relacions sexoafectives amb els nostres companys i companyes. Ho farem, malgrat de ben segur, com ja ha passat a l'Ajuntament de Barcelona, el futur govern redoblarà la pressió i la violència policial contra tots i cadascuna de nosaltres que participem en mobilitzacions i accions en defensa del dret a l'habitatge, en defensa del territori, dels serveis públics. No permetrem un pla endreça i, per molt que us hi esforceu, tombarem el Hard Rock, igual que vam fer amb els Jocs Olímpics d'hivern. I si voleu fer un quart cinturó, ho haureu de fer escortats les excavadores. No permetrem que el nou govern de la Generalitat continuï destruint el nostre territori, la nostra economia, el nostre poble, com va iniciar el dictador Franco, dècades enrere, i la sociovergència ha mantingut.
Aquí som quatre diputades, ja ho vam ser la legislatura passada, però fora som les dels 101 casals i ateneus populars d'arreu dels Països Catalans. Som les de les organitzacions juvenils, som les del sindicat d'estudiants dels Països Catalans, les que posen el cos per aturar els desnonaments, les que organitzen les festes populars dels nostres barris i ciutats, som les que protesten davant del tancament d'aules a l'escola pública, les que batallen per una sanitat 100% pública. Som les que ens mantenim organitzades i mobilitzades als nostres carrers. I ho deixem ben clar. El nostre objectiu és construir un moviment, insistim, que amb l'arribada d'un nou embat faci possible una correlació de forces que impedeixi a la classe dirigent del moment fer-se enrere i que garanteixi que el protagonisme sigui realment del poble. Perquè el nostre és un poble que lluita, que és un país que no resigna, que ha forjat la seva història en la rebeldia, i nosaltres som plenament conscients que som hereves dels segadors, dels germanats, dels maulets internacionalistes, sindicalistes, revolucionaris, comunistes, feministes, antifeixistes, i que des del segle XVII el nostre poble s'ha enfrontat, jugant-s'ho tot, contra el poder. I no sols s'ha hagut d'enfrontar a l'estat espanyol i al francès, sinó també a la pròpia classe dirigent catalana, aquella que preferia donar suport al mateix Primo de Rivera o a Franco abans que la revolució esdevingués imparable. I en la nostra història som ben conscients que hi ha dues constants. La primera, que la lluita social és la que ha fet avançar sempre la nostra lluita d'alliberament nacional. Les classes populars sempre n'han estat al davant, mentre que les elites s'hi han posat quan els interessava. I la segona, que aquells que diuen que l'única forma de guanyar drets nacionals és negociant-los amb Madrid, que això no és nou, acaben formant part dels obstacles per assolir la nostra independència. Per tant, i acabo, avui mateix fem una crida a tota la gent perquè, tot i la traïció dels líders, com deia Xirinacs, surti a organitzar-se per fer front al nou cicle que s'inicia per poder plantejar més aviat que tard un nou pols a l'estat espanyol. Un pols que ens permeti poder recuperar la nostra sobirania com a poble i utilitzar-la per fer front als reptes que tenim plantejats com a societat. Avui fem una invitació a tota aquella gent que, tant si ens van votar com si no, tant si van votar algú com si ens van quedar a casa, comparteix el que hem estat exposant. I les invitem a recuperar els carrers i les places, però sobretot a construir un nou moviment que, aprenent precisament dels errors del procés, permeti aconseguir finalment el nostre anhel de llibertat i de justícia social. Per nosaltres, avui mor el procés a les institucions, però avui toca dir ben clar que continuem avançant cap a la independència des dels carrers. Morin els mals governs, visca el poble organitzat i visca la terra.